Doncs, Simón, se fa una estona que ha acabat aquest plenari del Consell dels Infants, que ha parlat de mobilitat, de medi ambient, d'igualtat, de feminisme. I ara en tenim aquí en Jordi Arnal, ell és tècnic de l'Ajuntament de Badalona per parlar-ne. Bona tarda. Bona tarda. Volem saber, primer de tot, quina és la importància d'un espai com aquests, com és el Consell dels Infants, als nens i nenes de la ciutat per parlar-ne de temes tan importants? Bé, en principi, l'existència dels consells dels infants forma part del dret que tenen els nens i nenes a opinar i a participar en allò que passa a la ciutat i és per això que ja fa molts anys, fa 17 anys, que l'Ajuntament de Badalona, com altres municipis, va crear el Consell dels Infants, en el qual hi participen actualment 40 centres i escoles de tot Badalona. En total d'aquests 40 centres hi ha un total de 80 nens i nenes de tota Badalona. Com s'escolleixen aquests representants? Això es fa a cada centre, i la idea és que a partir dels nens i nenes que voluntàriament volen ser representants dels seus companys i d'acord una mica amb les seves famílies també, doncs la major part de centres el que fan és un sorteig, perquè tots els nens i nenes tenen les capacitats i les aptituds per ser representants dels seus companys. I tots aquests representants, cada quan es reuneixen i fan aquests plenaris o diverses reunions? Doncs se'n fan 6 a l'any, una a l'octubre i aquesta al novembre com a plenari, després al gener, al març, i al maig, per coincidir abans de les festes de maig, amb una activitat que es fa de la cremada del dimoni, i el plenari que es fa a final de curs al juny. Doncs moltes gràcies, Jordi. Ara ens anem amb alguns dels alumnes, Montse, que han estat aquesta tarda en aquest plenari. Ells són del centre Baldiri Reixac. Bona tarda a tots. Bona tarda. Bona tarda. Us volíem preguntar, primer de tot, quins temes s'han tractat avui al plenari? En l'escola i en el Consell dels Infants hem tractat la igualtat de gènere, el canvi climàtic, els animals, també moltes coses. I em podries explicar alguna d'aquestes propostes més en profunditat? La igualtat de gènere es tracta de que un dona i un home es tracten per igual. Tant com l'home puc treballar en moltes coses, la dona també puc fer-la i tota. Perfecte, això seria la igualtat de gènere, un dels temes que heu tractat avui al Consell dels Infants. I ara ens anem amb un altre tema, i és que avui hi ha hagut la participació d'un pedagog italià, que és Francesco Tonucci, i crec que d'això no heu parlat molt al centre, i em podeu explicar una mica qui és. Francesco Tonucci era una persona que va estudiar els drets dels infants i va fer que els polítics i demés persones fessin que els nens i les nenes de Badalona i de més llocs que viuguessin una vida tranquil·la i adaptada. Molt bé, i ara us pregunto una mica a tots. Us ha agradat aquesta experiència de viure al Consell dels Infants? Com ha sigut? M'ha agradat molt. M'ha encantat. A tots? Sí, m'ha agradat molt i ha sigut boníssima. Doncs moltes gràcies a tots quatre per acompanyar-nos i doncs això, Montse, això són alguns dels temes que han parlat, sobretot de violència de gènere, ja ho hem vist.